I precisament un dels actes d'este 9 d'octubre, on també estaran les càmeres de 7 Televalència, és el Te Deum, que celebrarà demà a les 11 en la Catedral de València. Un acte on es comptarà amb la participació de la senyera de lo Ratpenat. I per parlar d'este acte i també de la festivitat del 9 d'octubre, contem avui així en 7 Televalència amb el president de lo Ratpenat, Enric Esteve. Enric, moltíssimes gràcies per vindre així esta nit i bona nit. Gràcies a vosaltres i indudablement, no cap el menor dubte, molt bona nit a tots. Prèvia del 9 d'octubre, com es viu? Prèvia, a la vespre, la festa. La vespre. Pues des de lo Ratpenat se viu en una intensitat total i absoluta. A més, no sé si sabràs, o sea, per exemple, bueno, a part de, indudablement de lo que tu has comentat, d'aquesta celebració d'aquest Te Deum, que si vols després parlarem històricament del Te Deum, no? Pues des de lo Ratpenat, o sea, jo m'agrada, diguem, que la gent conega el per què, diguem, aquesta implicació de lo Ratpenat en lo que és la festa del 9 d'octubre. Lo Ratpenat, o sea, des de 1922, o sea, ja venia celebrant aquest homenatge al rei Jaume I, no? Sí que és veritat que en 1922 rememprengué d'una manera més oficial, no?, la festa del 9 d'octubre, y entonces van invitar al ayuntamiento, o sea, que estaba de alcalde, creo que era el general Avilés, no?, per tal de que l'Ajuntament també se unira a esta festa, no?, a este homenatge al rei Jaume, no? Se ho pensar en l'Ajuntament, o sea, la veritat que en aquest any 1922 diuen, o sea, que se uniren, diguem, pues, alguns concejals i alguns diputats de la Diputació i tot això, no? En 1925 ja, diguem, sent alcalde de València Luis Oliar, no?, que era primer tenient alcalde en el general Avilés, ¿no?, pues, bueno, van decidir ja incorporar-se totalment a la festa que organitzava lo Ratpenat. Bueno, i lo Ratpenat jo quasi diria que és el custodi d'aquesta senyora, perquè des de sempre la replega als peus de l'Ajuntament i fins que no torna a entrar en l'Ajuntament no se'n va. De tota la que dona compte que jo crec que és l'única associació, o sigui, diguem, que junt a la corporació municipal torna del Panterre allí. Pues bueno, se viu en la intensitat tan bona i tan bonica, no?, i en la satisfacció de que aquesta iniciativa que m'emprengueren el president i la junta directiva d'entonces de lo Ratpenat, pues que este dia, pues ja, diguem, havent aplicat a la democràcia, no?, i tot això, pues se prenga el dia 9 d'octubre com la festa de tots els valencians. I al dir de tots els valencians sempre vull remarcar dels valencians de Castelló, d'Alacant i de València, no?, de tots. Per tant, nosaltres la vivim amb molta alegria, amb molta il·lusió, o sigui, no?, perquè pensem que som part important de la festa i del dia tan assenyalat, o sigui, com és el 9 d'octubre. Com es tradueix la seva participació, la de l'associació Lo Ratpenat, en els actes de demà? On els veurem? On estan? Mira, després del desconeixement per part de les autoritats municipals, o sigui, que no es governin avui en dia, de l'anul·lació del Te Deum, no? O sigui, perquè, vamos a ver, el Te Deum ve perquè el rei Don Jaume, diguem, fa una acció de gràcies per la reconquesta, diguem, del món musulmà al món cristià, no?, de convertir la mezquita musulmana en una iglesia cristiana com és la catedral, no? I això forma part del Te Deum. Perdona, això forma part de la festa. O sigui, vulguin o no vulguin. I a part de que, dona compte, quan tu no governa per tots, pels que l'han votat i per no els l'han votat, pels catòlics i pels no catòlics, pels que es volem veure la senyera, la real senyera, dins de la catedral i pels que no la volen. Però sí que és veritat, o sigui, que no podem estar d'espales a una tradició, diguem, del poble valencià, no?, i sabent el significat que té el Te Deum, no?, dins de la professó. Jo pensé donar compte, m'atrevisc a dir, potser és una barbaritat, però jo m'atrevisc a dir que la professó de demà, sense el Te Deum, que després parlarem d'ell si vols, o sigui, en la part que li correspon a l'Aurat, jo penso que és una cosa descafeinada totalment, com podíem fer, és un passeig pel carrer de la ciutat de València, com podíem fer aquest passeig, potser per vora riu o per vora mar, o no, perquè en realitat el significat essencial i primordial que el rei Jaume I va fer
era la reconversió, diguem, del món musulmà al món cristià. Bueno, per això volen d'això. Entonces, el Ratpenat sí que és veritat, o sea, que ja en els anys 80 també, entonces, crec que governava el Partit Socialista, pues, bueno, va impedir l'entrada de la Real Senyera en la catedral per a la celebració del solemne Te Deum, i entonces allí estava, diguem, el Ratpenat en la seva senyera, que és una rèplica total i absoluta de l'Ajuntament, no? I estava pues, per celebrar aquest Te Deum d'acció de gràcies, no? Per aquest do i aquest fet que el rei Don Jaume ens va donar als valencians. Per tant, no és la senyera de l'Ajuntament la que va al Te Deum, sinó la de lo Ratpenat. Entenc, per tot el que ha dit, que l'opinió molt contrària a aquesta desvinculació del Te Deum a lo que són els actes oficials. És que el que t'ha dit és que sense el Te Deum és una cosa descafeinada, insulsa. És res com si menjares una paella sense sal, no? No té, o sigui, bueno, i per què? Bueno, que se passegem per els carrers de València i anem, diguem, a una estàtua del rei Don Jaume, o sigui, un monument que està fet del segle XIX, també per iniciativa del Ratpenat, entre altres entitats culturals, no? I se deposita una corona de llorer. Tu dona compte. També la vinculació de lo Ratpenat en aquesta ofrena que se fa al rei Don Jaume, pues bueno, jo crec que la iniciativa, com t'ha dit abans, se remamprea des de lo Ratpenat. Per dret, jo crec que lo Ratpenat pues, deu depositar aquesta corona de llorer, no? Junt a la de l'Ajuntament, entre altres coses perquè el mateix Ajuntament és el que és l'invitat de lo Ratpenat d'entonces, de l'any 1922-25, no? De quan es va recuperar, no? Claro, de quan se va recuperar, i la recupera lo Rat, no? Pues bueno, jo què vols que te diga, no ho he agarrat, però si ho era segur que érem així en aquesta conversació, t'era agarrat, i tu agarres l'ordre de protocolo del desfile en la professor, i bueno, jo pense que qualsevol dia ens ficaran els peus del cavall, o sigui, obriguem quasi la professor, quan jo pense que lo Ratpenat, o sigui, per la seva tradició, per lo que significa en este dia i tot, pues jo crec, i no dic ninguna barbaritat, devia de dur part d'eixa custòdia que sempre li ha donat a la Real Senyera dels valencians. Una llarga tradició de lo Ratpenat que no només neix en 1922, sinó des de 1878, si no tinc mal entès. Bueno, lo Ratpenat naix en 1878, i els primers xors florals, que és una altra part molt important de lo Ratpenat, se fan l'any següent, en 1879, que va ser regina dels xors florals, la filla de Teodoro Llorente, no? O sigui que el Ratpenat és una part fonamental de la història de València i molt important. El poble valencià devia de saber en quantes coses la entitat de lo Ratpenat ha sigut fonamental per la ciutat i per la cultura i la història i l'exterior i sobretot per la llengua valenciana. És el baluarte, diguem, i el muro infranqueable, o sigui, i perdona que t'ho diga així, no? On l'imperialisme pancatalanista, o sea, xoca, o sea, d'ahí. Lo Ratpenat és una institució, diguem, jo pense, primer per l'edat i després per lo que és, venerable. I reconeguda, entenc. Reconeguda, i jo crec que sí, o sea, a part de donar compte, part de la missió meva com a president, indudablement, és fer-la aplegar més a la societat. Però a mi m'agrada, quan parla de la societat, m'agrada de tota la societat. De l'alta, de la baixa i de la mitja, de tota la societat. Jo el que vull és que lo Ratpenat, diguem, aplegui a tots i que tots coneguen la importància de lo Ratpenat. Tu t'has compte, la mateixa batalla a Flors ve de lo Ratpenat. O sigui, bueno, i te comentaria anècdotes, els milagres de Sant Vicent, les creus de maig, o sigui, els cursos de llengua i cultura, el concurs de llibres de Falla, o sigui, i ara m'has començat també el concurs de llibres de les fogueres d'Alacant. O sigui, que lo Ratpenat sempre és un defensor total i absolut de la cultura, de la història, de les costums i de les tradicions valencianes. Voldria ara, Enric Esteve, que escoltàrem un tall de veu del president de la Generalitat, Ximo Puig, parlant del que s'ha de fer en este 9 d'octubre. A veure si vostè, des de lo Ratpenat, de l'associació que representa, està a favor, en contra, o què pensa, com ho valora? Anem a escoltar-lo. La reivindicación es fundamental, pero no una reivindicación victimista, no una reivindicación reiterativa, como melancólica, como, digamos, situada en un espacio del tópico. No, una reivindicación sensata. Nosotros queremos aportar, nosotros queremos jugar a España, nosotros queremos estar ahí.
volem jugar a Espanya, volem aportar una reivindicació no victimista. Què n'opina? Pues bueno, jo el que li diria al seu president, si me dona l'oportunitat, és que se ho aplique, tot el que està dient, que se ho aplique ell i que ho faça. Perquè tu dones compte, o sigui, que en moltes manifestacions li he sentit jo al senyor Puig dir que ell és el president de tots, o sigui, que indudablement si n'hi ha altres entitats precisament que no se distingueixen per la defensa del valencianisme, que ell subvenciona, molt ben subvencionades, pues, per què aquesta discriminació cap a lo rapenat? Per què aquesta discriminació del mateix senyor president que diu quan s'ha negat en 4 anys a recibir el president de lo rapenat? O sigui, que aquesta sensatez que ell demana, jo li he de dir que se l'aplique ell, perquè, com ha dit antes abans de l'alcalde, ho dic ella, d'ara, del president de la Generalitat, ell és president de tots els valencians, dels que pensen com ell i dels que no pensen com ell. Jo, quan era director general de Patrimoni de la Generalitat Valenciana, anava a Morella, que era ell l'alcalde, i precisament no era del color que jo estava governant en la Generalitat. I anava i treballé per Morella tot el que pugui i tot el que el meu pressupost en aquell moment me permetia. Jo crec que jo sí que era sensato en mi mateixa, perquè jo penso que la política dona compte. Per mi la política és un mig de poder servir al ciutadà. Tu adquireixes un poder i aquest poder el tens que ficar a la disposició del poble, dels que t'han votat i dels que no t'han votat, perquè a veure si a la pròxima te voten també, no? Però jo el que no entenc és les polítiques, diguem, absolutistes i, diguem, el que estàs dient avui, que vols des de més, després, quan tu estàs en el puesto dels demés, tu no ho vols per tu. I això és el que fa el senyor president de la Generalitat. I cuidado, jo tinc que dir que jo no tinc ninguna afiliació ni militància política en ningú partit. L'anava preguntat perquè sí que va estar en les llistes, no? I va estar a punt de ser regidor de l'Ajuntament de València. No, anem a veure. Faltava recollir l'acta. Vaig estar en les llistes del Partit Popular, en número 5, com a independent. Vaig eixir, el Partit Popular que entra que 8, que jo estava precisament en l'Equador, no? Sí, pues la veritat és que no vaig, bueno, per una sèrie de circumstàncies que potser ara no venen al cas, pues m'ho vaig pensar i entonces vaig renunciar a replegar l'acta. O sigui que vaig ser concejal de l'Ajuntament de València sense l'acta. Però sí, indudablement, sí per els vots i per l'electo, vamos, no? Ara s'ha quedat lluitant en l'Associació del Rapenat per la cultura i la llengua. Sí, perquè mira, dona compte, mira, a la meva edat, ja t'he dit, que a mi el que m'agrada és ser vocació, no? O sigui, jo, gràcies a Déu, no m'ha servit mai de la política per viure, no? I menys ara, que soc jubilat, encara menys, no? Si vol, Enric, deixem esta conversa per una altra ocasió? Sí, doncs vale, la deixem. La deixem perquè si no se faria molt llarg. Sí, no, la veritat és que unir política, a vegades en qüestions públiques, qüestions de defensa dels interessos, a vegades pot ser que no entre en conflicte, no? Com igual pot passar. Doncs moltíssimes gràcies, Enric Esteve, president de lo Ratpenat, per haver-nos apropat la visió i sobretot els actes i els impulsos que fan des de la seva associació per tal de defensar la cultura i la llengua valenciana. Doncs moltíssimes gràcies, naturalment a vosaltres, no podia ser d'altra manera, per donar-me aquesta possibilitat de donar a conèixer què és i què fa lo Rapenat per València.